Un incendi ha afectat aquest migdia l'interior d'un establiment alimentari situat al carrer de l'Àncora de Vilanova i ha deixat una persona ferida per cremades. Segons els bombers de la Generalitat, l'incendi hauria afectat un motor i la xemeneia de l'establiment i el fum s'ha pogut veure també pel sostre de les vivendes adjacents del mateix bloc i pel cel obert. 5 dotacions dels bombers s'hi han desplaçat tan ràpidament i el foc s'ha donat per controlat cap a 2:45 del migdia. Com dèiem, una persona n'ha resultat ferida i ha estat atesa pels sanitaris del Servei d'Emergències Mèdiques. Els bombers han fet també feines de revisió de l'establiment i de les vivendes veïnes per comprovar-ne el seu estat.